pensem que el feminisme i l'alliberament sexual van units a l'alliberament nacional i social. Les contínues agressions capitalistes i del patriarcat, la violència de gènere, la llei contra l'avortament, la feminització de la pobresa han fet que hagin de donar una resposta que siga contundent, que siga popular, que estiguem unides. Cal construir la unitat popular, cal recuperar els carrers. Hem de donar l'espai a les nostres filles perquè puguen créixer sense uns estereotipos i uns rols marcats per la societat, que se puguen expressar amb el seu cos lliurement.